Jo sempre he dit que la passió d'Esparreguera és l'estandard cultural d'Esparreguera. Per tant, amb això ho dic tot. Si és l'estandard cultural d'Esparreguera, vol dir que l'hem de cuidar. Hem de col·laborar-hi, hem d'ajudar-la, hem de fer convenis de col·laboració, d'ajuda, evidentment dintre de les possibilitats econòmiques que tingui l'Ajuntament. Com que no és una bona època econòmica, doncs segurament no podrem fer coses espectaculars amb la passió, però sí que podrem fer mantenir les ajudes que existeixen i, penso jo, endegar plans per promocionar-la i que alhora la promoció de la passió també ens promocioni Esparreguera i ens doni un circuit turístic. Aquesta és una mica la idea. Col·laborar amb la passió per aprofitar l'espectacle i on estem, que estem al peu de Montserrat, estem en un lloc, en una vila, amb una història sobre Terrissa importantíssima, intentar construir un pack turístic que ajudi a la passió i ajudi també a la imatge d'Esparreguera. Ara, que tothom tingui claríssim, aquesta alcaldia, la passió d'Esparreguera és molt important, és l'estandard cultural d'Esparreguera. No, per part de l'Ajuntament no, si els acords que l'Ajuntament tingui amb la passió es compliran i es compliran a temps, que és una mica el problema que han tingut fins ara per motius que no ve ara a explicar. Jo ja he tingut una reunió amb el president de la passió i ja li he explicat que la idea és que l'Ajuntament compleixi al màxim els plaços dels acords que tenim subscrits. I quan aquests acabin, ens subscriurem de nous i intentarem que aquesta relació sigui fluida i bona. Jo el tema de les greves és un tema que em preocupa molt com a esparreguerí, perquè el paisatge que jo recordava de petit, quan venia a Esparreguera, perquè al principi venia només, quan jo era molt petitó només venia els caps de setmana. Jo vaig començar a viure sempre aquí a partir dels 12 anys o 13 anys, tot i que la meva família és d'aquí de tota la vida. I aquell paisatge que jo recordava d'Esparreguera amb el que tenim ara, sobretot per la part de la façana que dona a Olesa de Montserrat, no s'assembla donar una castanya, perquè les graveres se l'han menjat. I últimament, sobretot en el cantó que dona la part del cementiri, se l'han menjat d'una manera brutal. Explotacions que en el seu moment, fa molts anys, l'Ajuntament d'Esparreguera va donar i que, per tant, és un tema de mineries que no es pot fàcilment tancar ni denegar. Ara, el que sí que es pot fer és seguir molt al damunt el que és la recuperació de les graveres. O sigui, quan existeix una gravera, hi ha l'obligació de recuperar-la. Ajardinant-la, recuperant volums, deixant-la de manera que no sigui un perill per la gent que camina pel terme municipal. Això serem molt estrictes, estarem molt al damunt i, evidentment, no considerem cap més nova gravera. Això ja queda clar. Perquè, a més, el PUM d'Esparreguera ja ho té previst. Com serà el procés exacte? Bé, això ho hem de fer-ho a través dels serveis jurídics de l'Ajuntament, de Medi Ambient, per seguir exactament el que diu la llei. Però serem molt estrictes en que s'acompleixi la recuperació al màxim d'aquests paisatges que han quedat destruïts per les graveres. És una estació que... O sigui, Esparreguera estaria molt bé tenir una estació, però Esparreguera té la desgràcia que està fora del circuit ferroviari. Ens passa o per Olesa o ens passa per més enllà quasi del nostre... El de mercaderies poder pel cantó de Can Rial, però estem fora del circuit natural. Per tant, aquesta estació és una mica un esforç per arribar a Esparreguera desviant una línia. És un projecte a molt llarg plaç que quan el va presentar l'anterior govern, bé, a mi em va semblar... Bé, no em sembla malament que Esparreguera tingui una estació, però també recordem on va aquesta estació. Aquesta estació va a Quinto Pino, va a baix de tot de la carretera d'allà al Troquell. Vull dir que no és una estació ni que... Si l'estació de l'aeri ja es diu ara que està lluny del centre, imagina't aquesta que estarà molt més lluny. Vull dir que també s'ha d'analitzar una miqueta com està el tema. Evidentment, si està iniciat un pla perquè Esparreguera tingui estació, jo no el pararé pas. Em sembla molt bé que un dia Esparreguera pugui tenir una estació de tren. El que passa és que no és un tema que em preocupi molt perquè és un projecte a tan llarg plaç que ens haurem d'anar mirant. També, si te'n recordes, aquests dies s'ha parlat d'estacions de l'AVE que s'han de tancar. Vol dir que els plans ferroviaris es fan pensant en molt llarg termini, però com que hi ha tant de temps al mig, pot passar tot. Aleshores, bé, hem de veure l'evolució. Jo, com a alcalde, que Esparreguera tingui o pugui tenir en el futur una estació de tren, cap problema, encantat de la vida, vull dir, és una millora en les comunicacions i, per tant, és bo. Ara, aquesta en concret l'anirem seguint i anirem seguint la seva evolució, no hi posarem cap pega, ja t'ho dic ara,
però ho veig un projecte a molt llarg plaç. L'aeri el problema que té és un problema de que quan es va construir es va pensar perquè la freqüència de l'aeri coincidís amb el que havia de ser el que s'anomenava el metro del Baix Llobregat, que era els trens que passen per Olesa, que passarien amb una freqüència de 5 minuts tipus metro. De manera que quan tu agafessis l'aeri arribaries i com a molt, si tenies la desgràcia que arribaves i se n'anava un, t'esperaries 5 minuts. Ara te n'has d'esperar 20. Clar, això fa que si els horaris no estan molt ben coordinats, un ciutadà que agafa l'aeri per anar a Barcelona pot perdre 20 minuts a Olesa esperant. 20 minuts és molt, no? Doncs el que hem de fer amb l'aeri és aconseguir que els horaris estiguin ben sincronitzats i aconseguir que aquest famós metro del Baix Llobregat arribi a funcionar i, per tant, a Olesa es puguin agafar trens cap a Barcelona cada 5 minuts. Aleshores, això dimensionaria molt més a l'aeri, que ja té una bona participació de passatgers. El que passa és que, també és cert, és un mitjà de transport que tampoc fa moltes campanyes de comunicació, però hi ha molta gent que l'agafa.